El repte. L'any 2018 entra en vigor el Reial Decret 424/2017 que regula el règim jurídic del control intern en les entitats locals. Aquestes administracions públiques han de complir la nova normativa independentment de la grandària dels seus municipis, de la seva estructura administrativa i dels seus mitjans personals i materials. La demarcació de Girona compta amb un gran nombre de municipis petits i mitjans. La proposta de millora. La Diputació de Girona, coneixent aquesta situació, va apostar per posar a disposició dels ajuntaments un servei d'assistència en l'exercici del control intern que inclou, entre d'altres, la funció interventora, el control permanent obligatori i les auditories financeres. El desenvolupament del projecte. La clau és la creació d'una unitat específica a la Diputació que ofereix, a tots aquests municipis, assistència i assessorament tècnic en les diferents fases, en la definició i implantació del model de control intern de l'entitat local i en la posada en marxa del control intern amb 1. Una eina de gestió electrònica. 2. Oferint formació i suport als usuaris de l'eina. 3. Amb l'edició de dues guies bàsiques. I 4. Amb un acord marc, en col·laboració amb l'Associació Catalana de Municipis, per a la contractació centralitzada de serveis d'auditoria. La unitat ofereix en tot moment un servei de consultes generals, preguntes freqüents i alertes de novetats i formació. El valor públic que genera. Aquesta iniciativa ha fet possible que el model de control intern sigui homogeni a tot el territori i que augmenti i millori la capacitat de gestió i de resposta dels municipis, sobretot els més petits. De les 131 entitats amb menys de 1.000 habitants de les comarques gironines, 92 estan adherides al servei, un percentatge superior al 70%, fet que demostra l'èxit de la iniciativa i la bona rebuda entre els ens locals.